Per tant, el posicionament del Partit Demòcrata és el següent. En primer lloc, estem a favor d'acabar amb el monopoli. Ja en el seu moment vam avisar que regalar un monopoli de 50 anys a canvi d'una obra d'aquestes característiques era un model equivocat i el temps ho ha demostrat. En segon lloc, estem d'acord en la necessitat d'ampliar espais per la limitació existent, però entenem que hauria de ser com a conseqüència, per tant, del primer punt, per l'obertura d'un nou tanatori que donés servei a la ciutat amb una gestió diferenciada i que d'aquesta manera la competència permetés rebaixar preus que ara mateix efectivament són desproporcionats. I en tercer lloc, i acabo, transparència total i sentit comú. No té cap mena de sentit que es cobrin 800 euros simplement per traslladar un difunt des de l'Hospital de Terrassa, que com saben és el nostre hospital públic de referència, fins a Rubí, perquè en un cas de defunció per malaltia, quan la mort es produeix allà, es fa obligatori pagar aquests 800 euros per part d'una família rubinenca i per tant això no té cap mena de sentit. Per tant, esperem que es pugui obrir aquest debat. La moció en concret no diu que la gestió hagi de ser de l'Ajuntament, per això nosaltres hi votem a favor, però sí que estem a favor d'obrir aquest debat, de trencar aquest monopoli, de més transparència i sobretot de que la competència entre empreses explotadores acabi beneficiant els ciutadans de Rubí, que al final són els nostres clients i els qui servim. Gràcies.